els tritons del Montseny estrenen instal·lació al Zoo de Barcelona. La cria d'aquest exemplar s'emmarca en un programa del Departament d'Agricultura, Ramaderia, Pesca, Alimentació i Medi Natural i la Diputació de Barcelona per a la conservació d'aquest animal en perill crític d'extinció. En total són 91 tritons nascuts al centre de fauna Torreferrussa, els que ocupen les noves instal·lacions del zoo. L'objectiu del programa és repartir l'estoc en captivitat en diferents centres, el Zoològic de Barcelona i un futur centre al Pont de Suert. Vam pensar immediatament per la relació institucional que era molt estreta amb el Zoo de Barcelona i també per dues raons més, i és perquè té un equip també de primera fila, extraordinari en temes de, de conservació de, de moltes espècies. I després la segona és que és el millor operador de Catalunya en temes d'educació ambiental en el sentit, i de, i de, transmetre mm. temes de, de, biodiversitat. La participació del parc en aquest programa de conservació s'afegeix a d'altres, com els de la tortuga mediterrània, la trenca o la llúdria. Que estem potenciant des de la Fundació aquests programes de recerca i, per tant, de manera especial ho volem fer amb la nostra fauna autòctona de Catalunya. I avui és un exemple d'aquest compromís que el Sol ecològic de Barcelona adquireix amb la fauna autòctona del nostre país. Perquè la protecció per si mateixa no serveix i la gent, la humanitat, ha de conèixer que nosaltres tenim una espècie autòctona, única i exclusiva en el món, que és el tritó del Montseny, que nosaltres el volem exposar en un zoo, que és un aparador, com ha dit també la Sònia en el que poden venir moltes persones, un milió cent mil persones a l'any, que visiten i que també ens ajuda a conèixer el nostre país. El tritó del Montseny és una espècie endèmica de Catalunya i la seva població s'estima en uns 1.500 exemplars. Viuen en torrents d'aigües netes, fredes i molt oxigenades, un àmbit que recreen perfectament les noves instal·lacions.